Activistes pels drets dels animals de la Fundació Ecoanimal, Igualtat Animal i Fauna Libre han dut a terme dues noves protestes contra el campionat de tir de coloms a braç, que es va celebrar el diumenge 26 a València, al municipi de Riba-roja de Túria, coincidint amb la primera tirada puntuable del Campionat d'Espanya d'aquesta modalitat encara permesa a l'Estat. A les 10, i en ple camp de tir, els activistes han ofert als caçadors plats de tir, amb la finalitat d'incentivar-los perquè optin pel seu ús en comptes de provocar el patiment i mort de milers d'animals. ¡Basta ya de explotación animal! Buenos días, quiero un plato para no tener que matar animales. ¿Tenéis el plato en lugar de palabra? 2 hores més tard, a la plaça dels Pinazo de València, al voltant de 50 activistes han dut a terme una protesta en la qual han mostrat 3 coloms morts obtinguts del campionat, amb la fi de recordar els milers de coloms que en aquells mateixos instants estaven perdent la vida i alhora exigir la fi d'aquesta modalitat de caça i de qualsevol altra pràctica que no respecti els animals. Serán abatidas y posteriormente arrojadas a un rincón, como basura inservible, donde todavía agonizantes aletearán entre los cadáveres de sus compañeras, por última vez, intentando huir. Pero sus heridas, sus alas y huesos rotos, solo les permitirán sobrevivir unos minutos, minutos de extrema agonía que serán contemplados con indiferencia por los asistentes a este lamentable evento. Una vez más, los humanos nos creemos legitimados para usar a otros seres, perfectamente capaces de experimentar el miedo y el dolor, como si fueran objetos inanimados, insensibles, sin valor. Aquesta modalitat consisteix a disparar i abatre el major nombre de coloms possible. Els coloms arriben amuntegats en gàbies. Després són atrapats i llançats de forma violenta a l'aire i allà pateixen l'impacte dels trets. Després de ser abatudes, cauen a terra amb una velocitat entre 50 i 70 km per hora i moltes pateixen una perllongada agonia fins a morir. En altres països d'Europa, els coloms ja no són matats a aquest efecte i en lloc d'ells s'utilitzen plats. Per a les entitats organitzadores, aquest campionat, igual que qualsevol altra modalitat que suposi la utilització d'animals, hauria de ser abolit, ja que causa patiment i mort, i anuncien que seguiran treballant per avançar cap a una societat on matances com les que es duen a terme en aquest campionat formin part del passat.